Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui vinc a parlar-vos d'una lectura que m'ha ajudat a acabar amb el bloqueig lector. Parlarem d'Actes humans, una novel·la de Han Kang, autora sud-coreana guardonada amb el Premi Nobel de Literatura 2024. Volia llegir alguna obra seua i no sabia ben bé amb quina carta quedar-me. Estava indecís entre aquest llibre, la classe de grec i la vegetariana. Al final vaig escollir Actes humans pel tema històric. És una novel·la d'unes 200 pàgines, més o menys, però que és intensa i molt impactant. Aborda el que es coneix com a la massacre de Gwangju, o Gwangju. Jo ja em disculpa de bestreta per si pronuncie malament algun d'aquests noms, perquè en coreà és difícil, però ho intentarem. Abans d'endinsar-nos en la trama, paga la pena posar-nos, si més no, en el context. Faré un poc de profe d'història i us explicaré els antecedents d'aquesta massacre a grans trets. Corea va patir una sèrie de canvis polítics al llarg del segle XX. Diguem-ne que no hi va haver gaire estabilitat. Durant més de 3 dècades, des del 1910 fins a finals de la Segona Guerra Mundial, va estar ocupada pel Japó, sota un control colonial estricte i absolut. Uns anys més tard, als anys 50, ja sabem que va esclatar la Guerra de Corea i el país es va quedar separat al final. A Corea del Sud es van succeir diversos governs autoritaris durant les dècades posteriors, amb algun intent d'instaurar la democràcia, però sense gaire èxit. Des de principis dels anys 60 fins als finals dels 70, hi va haver un govern dictatorial sota la direcció de Park Chung-hee, o Chung-hee, que havia organitzat un cop d'estat. Però el 1979 la seva mà dreta el va assassinar. Sí, ja ho sé, és força irònic, no?, que la seva mà dreta l'assassinara. I aleshores, mentre decidien a veure què feien, que no estaven ni en mar ni en terra, un general que es deia Chung Do-hwan va perpetrar un cop d'estat amb les forces armades i poc després va dissoldre l'Assemblea Nacional, que era un senyal clar que allò anava a ser una altra dictadura. El poble va actuar a la ciutat de Gwangju, o Gwangju, al sud del país. És el puntet roig que veureu al mapa. Es va manifestar i es va alçar contra la dictadura i va demanar la democràcia i la fi de la llei marcial, però l'exèrcit va respondre amb una violència extrema. Obriren foc contra la multitud, apallissaren els manifestants i els arrestaren. I aquestes manifestacions van durar 9 dies, des del 18 fins al 27 de maig de 1980, i van deixar molts morts. Es calcula que al voltant de 200 persones hi van perdre la vida i que va haver-hi més de, milers de ferits. Això són les dades oficials, Hi ha qui estima que la xifra real podria arribar a més de 2.000 morts. La dictadura, clarament, va tapar el que havia ocorregut perquè no s'estengueren les manifestacions, digueren que havia estat una rebel·lió comunista i la CIA coreana o l'Agència d'Intel·ligència Nacional es va encarregar d'interrogar els detinguts. Els torturaven i els tancaven a cel·les en condicions aborronadores. Suposadament l'agència s'encarregava de combatre el comunisme i els simpatitzants nord-coreans, però en realitat els servia de pretext per a fer callar tots els que s'oposaven al règim. Aquest és el context d'Actes humans. La història s'organitza en 7 capítols i cadascun se centra en un personatge diferent, però tots estan connectats d'alguna manera a través d'aquest esdeveniment esgarrifós. La primera part té Dong-ho com a protagonista. És un adolescent d'uns 15 anys que presencia com l'exèrcit reprimís les manifestacions. Amb tot el rebombori perd de vista el seu millor amic, Jong-dae. Mentre el busca, se sent culpable i acaba unint-se a un grup de gent que intenta resistir a l'exèrcit i contra la dictadura. S'encarrega de registrar les dades dels morts perquè els familiars i els amics els puguen identificar. El primer capítol, diguem-ne que és el més llarg i que presenta la majoria de personatges per introduir-nos una mica en la història. La resta ens conta la història i la perspectiva dels altres personatges. Hi ha les xiques que treballàvem amb Dong-ho per a identificar els morts, hi ha la mare del xiquet, i hi ha un dels joves també que coordina la resistència i que acaba a la presó, etc. Veiem diversos punts de vista en una narració que és polifònica i que aborda tot el patiment i les seqüeles de la massacre, des de la censura editorial i informativa fins a la por contínua per les represàlies. I diria que, a banda de ser un exercici de memòria històrica i una mena d'homenatge, la novel·la aborda conflictes i temes morals. La pregunta clau per a mi és de què és capaç l'ésser humà? Quina és la seva essència, no? Tota la cruesa i la falta de compassió de l'exèrcit ens fan pensar que som roïns per naturalesa,
Però d'altra banda, la voluntat de lluitar i salvar vides, de defensar la democràcia com a acte d'heroisme i altruisme, demostren la bondat i el poder col·lectiu. La novel·la explora aquestes dues facetes, que són dues cares de la mateixa moneda. És un retrat molt acurat i extremadament humà i colpidor de la tragèdia. La mateixa autora hi apareix en la novel·la. No és del tot segur, però un dels personatges és un escriptor o una escriptora que de menut vivia a Gwangju, a la casa de Donghu. La família es va mudar a Seül, però ara l'escriptor el que vol és conèixer més d'aquest xiquet i la història que va marcar la seva ciutat natal i donar veu també a aquelles persones. Aquesta tasca és la que ha dut a terme, de certa manera, Han Kang en el seu llibre. De fet, també va néixer i créixer a Gwangju. L'autora fa justícia a la història i de seguida entens per què va guanyar el Nobel. El to del llibre és punyent i l'estil acurat, introspectiu i poètic de vegades, però fàcil de llegir i fluid alhora. Juga amb diferents perspectives i també canvia el model narratiu. El narrador alterna entre la primera persona, quan els personatges expliquen els esdeveniments personalment o es perden en els seus pensaments, la tercera persona i fins i tot la segona persona. És un dels recursos que empra que més m'han cridat l'atenció. Al meu parer, la millor part del llibre és el segon capítol, en què seguim l'esperit d'un dels morts i veiem com primer s'aferra al seu cos però acaba intentant alliberar-se'n. Comparteix el mateix destí que centenars d'ànimes apilades i perdudes que intenten comunicar-se entre elles sense aconseguir-ho, mentre observen com els soldats porten més morts cada nit i com els seus cossos es descomponen a poc. Aquest element sobrenatural no xoca amb la narració realista i és cruixidora de la resta del llibre, sinó que el reforça, tot i que sembla contradictori. Si no heu llegit la novel·la, us la recomane moltíssim. I si l'heu llegida o heu llegit un altre llibre de l'autora, deixeu un comentari a sota i compartiu la vostra opinió. Això és tot per ara, espero que us hagi agradat i ens veiem molt prompte en el pròxim vídeo.